Tom, o sigui, aquesta conferència, en teoria, vaig intentar no fer-la. Dic conferència, que això és una petita xerrada, en el sentit de que sí que és un tema interessant, però jo no m'hi dedico. O sigui, jo crec que hi ha professionals, hi ha gent que ho fa molt bé, aleshores sí que em veia la necessitat de comunicar algunes petites dades que he trobat i algunes tècniques que podeu fer servir i podeu comprovar. Aleshores, una altra petita disculpa. El que va sortir el títol original és, em sembla que era Jeroni Girava i Calvet d'Estrella, dos catalans del segle XVI. Això és ben bé. Sobretot parlarem del Jeroni Girava. També parlarem una mica del Calvet d'Estrella. Aviam com és. I anem per feina, perquè em sembla que són 215 diapositives, que està feta la tècnica, és a dir, no està feta per fer-ne una i explicar-la, sinó està feta perquè la gent que pren notes que ho pugui veure i que pugui anotar-se, si li interessa. O sigui, anem una mica per feina. El títol de la conferència és El misteri Girava i Misteri i Tresor. Per què és un misteri? És un misteri perquè la vida d'en Girava és bastant desconeguda i no en sabem res i probablement no en podrem saber mai res, però a la vegada la seva obra ens dona accés a alguns petits tresors, algunes peces d'informació que sí que poden o crec que són d'interès general. Com ho farem això? És una xerrada complicada, és una mica avorrit, o sigui, no, és fàcil de perdre's. Llavors ho he intentat estructurar d'aquesta manera. Un primer apartat de vida i entorn, el segon apartat, que és el número 1, que és un llibre, parlem d'un llibre, el tercer, que és parlem d'un manuscrit existent, el quart parlarem d'un manuscrit perdut i d'uns manuscrits reals que hi ha i mirarem de fer les conclusions. Anem per feina. Vida i entorn. Qui era Jeroni Girava? Bueno, això és el que mirarem de dir. O sigui, de moment diguem que era un enginyer, un matemàtic, cosmògraf, geògraf, català, poc conegut, que va escriure el que direm a continuació. El marc polític. El marc polític als voltants de 1550. En Jeroni Girava es va morir l'any 1556. Si veiem un mapa d'Europa, segurament que tots els que estan aquí coneixen millor la història d'Europa que jo i la geografia, però sí que és interessant. Ens veiem que el Carles V, a l'època del Carles V, tenia el territori de Milà. O sigui, és important perquè precisament en Girava va estar a Milà. Alguns personatges, també per sobre, només no cal aprendre's els tots de memòria, però sí algun comentari. L'emperador Carles V, el Felip II, en aquest cas que encara era príncep, el secretari de Carles V, Gonzalo Pérez, el secretari Antonio Pérez, que sortirà després, però vull dir, no surt en aquesta pel·lícula. Després, una de les faccions polítiques importants de l'època, que són el príncep i la princesa d'Éboli. Tampoc és per esmentar-los, no els comentarem. Hi ha una altra facció política, sembla ser que era la del duc d'Alba, Fernando Álvarez de Toledo i Pimentel. Aquí hi ha un cas, aquí hi ha una mica de mal, aquest cas és més interessant, que és el cas de Lluís de Requesens. Lluís de Requesens, que sembla ser que era fill natural al Carles V, fill natural no reconegut, i de l'Estefania de Requesens, que es va casar amb l'Antoni de Zúñiga. Bé, aquí sí que introduirem una mica el personatge de Calvet d'Estrella. Calvet d'Estrella va ser mestre de Felip II com a príncep i de Lluís de Requesens, aportats per Antonio Zúñiga. Hi ha altres personatges, diguem-ne, d'un caire més internacional, que són el Martí Luter, el Joan Lluís Vives, l'Erasme de Rotterdam, que alguns han interpretat, ja ho sabeu qui era, o que diuen qui era. Hi ha un metge matemàtic, que era Orons Finer, i aquí no surt bé, que és en Gemma Frisius. Petrus de Pianos, és a dir, són personatges que tenen un cert interès. Aleshores, aquest que està en vermell és en Pere Grau, que és un autor d'un llibre de Tarragona. Per això l'he posat a vermell. Aquest sí que en parlarem una mica. Hi ha un personatge que és Antoni de Montserrat, posat a títol decoratiu, que és el primer que va fer un mapa, un jesuïta, que sembla ser que era espia del Felip II, i va ser el primer que va fer un mapa de l'Himàlaia, que el van tenir els anglesos secret fins fa poc no el van publicar. I després hi ha el Pedro Páez, que era un madrileny que anava amb el...
conegut de l'Antoni de Montserrat. No. És a dir, no tenen res a veure. És a dir, són personatges de l'època, més o menys, que tenen interès, i són una mica desconeguts. Aquest Pedro Páez era madrileño, però va ser el primer que va trobar les fonts del Nilo. I això s'ha de dir. O sigui, no cal que siguin tots catalans. Poden ser madrilenys, és a dir, jo crec, no té res a veure amb el Girava ni amb la conferència d'avui, però m'ha vingut de gust compartir-ho amb vosaltres perquè potser alguns no ho sabien. O sigui, un madrileny que va trobar les fonts del Nil. Llavors, qui era en Joan Calvet d'Estrella? I hem vist que va entrar a l'entorn de Felip II com a príncep, com a instructor. Aleshores, és un senyor que no se sap ben bé si va néixer a Serinyena o a Sabadell, hi ha explicacions per tots els gustos, però a través de l'Antònia Zúñiga, la dona de l'Estefanía de Requesens, va anar cap allà. Ell havia estudiat a Salamanca es va casar i es va morir, i era un historiador oficial, és a dir, aquest estava a l'altre bàndol. Era català, però tot el que va escriure d'història és història oficial. Història oficial de Felip II, sí. Llavors, és cronista d'Índies, era un bon escriptor, en llatí sobretot, era poeta de les obres d'en Calvet. Això té un sentit d'interès. En Calvet té un llibre que es pot descarregar, que és El felicísimo viaje del muy alto y muy poderoso príncipe Don Felipe. És un llibre que es pot descarregar amb molta facilitat, té un interès a nivell més avorridor, perquè va explicant tot el viatge del Felip II, i a cada poble, els arcs triomfals, i els lemes que hi havia, les garlandes, és una mica avorrit. Però hi ha un moment que parla de Joan Lluís Vives. Diu, aquest home va anar cap allà, és a dir, tenien amistat amb en Lluís Vives. Aquí hi ha les lluites religioses i persecucions de jueus. Aquesta obra diuen que és molt interessant, només està en llatí, que és de Frodicio Expugnato, una obra inèdita que parla d'Amèrica, del Ferran Cortés, que seria interessant, jo no l'he pogut trobar aquesta, una altra de les Índies, una altra que també és són obres d'en Calvet, no ens podem dir això. Aleshores, també hi ha la rebel·lió de Pizarro en el Perú. Seria interessant que algú s'ho pogués llegir perquè podria ser que expliqués alguna cosa, però repetim, és un historiador oficial. En aquest no busquem coses rares. I també hi ha correspondència que algunes cartes es poden consultar. El nostre mordorista, tornem a Jeroni Girava. Jeroni Girava, qui és el que ens ha arribat, la història oficial? Sembla ser que era un enginyer català, poc conegut, i un matemàtic, aquí no es pot llegir, però veieu que queda ratllat, un matemàtic de segona. És a dir, no era un matemàtic creatiu, sinó que era un matemàtic que havia sigut traductor. Això és el que hem de veure si és veritat o no és veritat. Referències generals, aquí això ha quedat molt retallat, no sé per quin motiu. Farem el que podrem. És a dir, la referència simplificarem perquè tampoc no tenim gaire temps. La referència més important és la de la Pòrtica de 1572. Recordem que en Girava va morir l'any 1556 i en Pons d'Icart era de Tarragona, com en Girava, o sigui, ens ho podia dir molt fàcilment com a testimoni. Hi ha els altres historiadors, el William Robertson, un historiador important escocès, és de 1777. Tots els altres són posteriors. A més, com que ha quedat retallat, anem per feina. Referències modernes. Aquí també són importants. Els que publiquen llibres en data d'avui o en anys semblants, què és el que ens diuen? I hi ha un senyor que és estudiós, que és el Nicolás García Tapia, un erudit, sembla ser que és de Valladolid, però hem de saber el que diuen. Hi ha aquí, no sé si és José María de la Portilla, que és un autor que també escriu llibres interessants i parlen d'ell. Després hi ha Ediciones Universitat de Salamanca, que és una institució que jo conec com a Dicta, que dona accés a molts documents gratuïts, però quan parla de Girava la cosa va molt malament. Després hi ha una altra font de documentació molt interessant, que és la Biblioteca Digital Hispànica, que us aconsello, perquè busqueu el tema que busqueu, si entreu allà segurament que trobareu llibres gratis i fàcils d'accés. I després hi ha un senyor molt interessant, que és el senyor Agustí Palau i Claveres,
que no sé si és viu o mort, la veritat. Jo fa molts anys el vaig constatar, quan estava investigant temes de cavalls. És el del Palau. Sí, és a dir, el seu pare era Agustí Palau i Dolcet, que és el famós del manual del librero hispanoamericano. Els que busqueu coses d'això. Llavors, el fill, l'Agustí Palau Claveres, té una obra molt interessant sobre bibliografia nàutica, boníssima, però les d'anar a comprar en llibreries de vells, i ja no sé, fa 20 anys vaig demanar preu i ja vaig caure de cul. I ara suposo que més barat no ho és. I una que sí que vaig poder comprar, per això vaig parlar amb ell, perquè el vaig trucar per telèfon a Girona, que és Bibliografia Hispànica de Veterinària i Equitació. O sigui, és un erudit català, expert en llibres. I té un cert interès per aquí en aquesta conferència. Si voleu saber la història oficial resumida, molt ben resumida, hi ha una revista del Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Tarragona que en 3 o 4 pàgines us explica, molt ben explicat, tot el d'en Girava. Però, repeteixo, només explica la versió oficial. I parla d'uns Girava tarragonins, d'una certa genealogia que n'apunta el possible parentiu. Què he dit? Això és molt... Llavors, en Pons d'Icart, què ens deia en Pons d'Icart l'any 1572? Deia el següent, deia: mossèn Jerònim Girava, gentilhome de la casa del rei, natural de la ciutat de Tarragona, el qual és mort venint de rebre els comptes per lo rei de l'estat de Milà, anant a prendre els comptes del regne de Nàpols, també ha deixat imprimits certs llibres, tots en un volum de cosmografia. Això és l'única versió que tenim bona d'en Girava, i tot l'altre són afegits o és el que hi ha. Aleshores, aquí se m'ha tallat, aquest no sé si és el... no sé com va això. És un altre historiador, però veieu, el que em parlen d'en Girava, el Girava només és aquest trosset d'aquí, o sigui, parla poquíssim. En Torres Amat, aquest devia ser en Torres Amat, per això ho vaig transcriure perquè es pogués llegir. En Torres Amat diu: Girau o Girava, aquí ja veieu, Girau o Girava Jerónimo, natural de Tarragona. Escribió un tratado de cosmografía, según refiere Bosch, página 301. Diu: Bodrán, en el catálogo de los geógrafos, dice: Jerónimo Girava Tarraconense, cosmógrafo de Carlos V. Publicó un libro de geografía universal que se imprimió en Venecia. Això és llàstima perquè sí que seria interessant. L'any 1552. I aquí vaig posar una admiració en vermell perquè això sí que en parlarem. Y en Milán en el año 1556. 2 volúmenes en 4. Murió enviado por el emperador Carlos V a Nápoles con una comisión sobre el ducado de Milán. Bueno, això és el que hi posa. Diu: así lo refiere don Antonio Agustín, sacándolo de la obra de Pons d'Icart, que és l'original, que és l'únic que sabem de debò. Aquí tenim un altre, em sembla que aquest... sí, això em sembla que és del Navarrete. Fixem-nos que és molt curt. L'article és bàsicament no gaire més que la pàgina. Aquí el Nicolás Antonio encara és més curt, això. Només és això d'aquí, o sigui, aquest trosset d'aquí. I tots fan referència a Pons d'Icart. Aquí parlem del Robertson, molt ràpidament, només és per demostrar que té molts llibres d'història, i a dins dels llibres d'història fa referència, aquí surt Girava Jerónimo, 2 libros de geografia, Milán 1556. O sigui, un historiador important com el Robertson el tenia com a llibre de bibliografia, o sigui, era un llibre important. Aquí hi ha una cosa que és un error de Torres Amat i Castellón, que parlen, diuen unes coses, diuen això surt del Robertson. Jo, el Robertson, no he sigut capaç de trobar-ho. Per exemple, aquell que ens dèiem en vermell, que era el Pedro Grau. Després ho veurem una mica. És a dir, el Pere Grau, el Robertson, no surt. L'Isidor Antillón és un cas també interessant, jo ara sí que vaig buscar en el seu moment, sembla que va morir jove, però era un xicot molt estudiós i molt savi, i parlava de geografia. I què ens deia de geografia? Diu, sembla que ho vaig ampliar,
Diu, Girava publicó en 1570, que es una de las otras ediciones, el catalán Jerónimo Girava publicó en Venecia una cosmografía. Diu, en el 75 se imprimía en castellano en Amberes la forma de describir y situar los nombres de Pedro... No, Pedro Medina, perdó. No és el Pedro Medina. És un altre Pedro. Canvia pàgina, que en l'altre es veia més. Sí, perdó. Pedro Apiano, sí. Pedro Apianos. Corregida. Y eso es lo que me interesaba destacar, que es que a Tarragona es va publicar en el mismo año, Pedro Grau publicó en Tarragona una tabla de longitudes y latitudes de las principales ciudades de Indias. Aleshores, resum de tot això, hi ha els tòpics. Es diuen que era gentilhome, que no sé el que era, no sé el que vol dir, resum que hi posen cosmògraf, censor de comptes, revisor de traducció, això no ho hem vist però veurem més aviat, traductor, conclusions provisionals. No hi ha gaire referències directes, és la que hem vist, l'única important és la d'en Pons i Caro. Era català de Tarragona i era un bon matemàtic, això ho podrem veure després. Era un bon cosmògraf i geògraf. I era enginyer, a partir d'altres documents i a partir de l'obra feta, amb el sentit actual. Expert en fortificacions, obres civils, molins de vent i d'aigua. Sabem que va viatjar als Països Baixos, probablement en aquell famós viatge que hi posa el Felicísimo Viaje que ens parlava el Calvet d'Estrella, ell o hi va anar acompanyant o ja era a Flandes. I va exercir funcions diplomàtiques amb el sentit que podria ser que una de les funcions, a part de tècnic, és que fos espia de Carles V. 3 obres escrites. Això és l'únic que sabem de debò. Una és que va traduir una obra de geometria d'aquest metge del Delfinat de nom Orontius Fineus, en llatí. Va publicar un llibre original seu, original amb el sentit que, clar, no va inventar la pólvora aquest senyor, però el llibre el va escriure, no era una traducció, sinó que el va escriure en un llibre original que després ho era amb el títol. És un llibre de cosmografia, astronomia i un llibre de geografia. I un manuscrit perdut sobre ginys hidràulics, molins de vent i altres. Anem a l'obra primera. L'obra primera parlarem del llibre. El llibre, el títol general era 2 libros de cosmografia. I si l'analitzem fou molt important. I hem vist que un historiador posterior com el Robertson el tenia a la seva bibliografia. Aquesta és la portada. Aquesta portada també té una certa importància que després veurem a continuació. La veiem per trossos. Abans de continuar, si veiem aquí tenim el típic rellotge de sorra, que és important, i hi ha un lema que és con el tiempo girava. Jugant amb el seu cognom, alguns han dit que, com que el llibre estava publicat en una època de persecució, no podia explicar la teoria heliocèntrica. Però això que indica que con el tiempo girava, vol dir que amb el temps ja veureu que la Terra no és el centre. Això ho han dit alguns, no m'hi poso a interpretar-ho. Això és el títol, 2 libros de cosmografía compuestos normalmente por Jerónimo Girava, tarragonès. Això que quedi clar que és possible. Aquí figura i el rellotge de sorra no li vaig posar, sap greu, i a sota hi posa publicat a Milà l'any 1556. Després hi tornarem amb això. Anem per feina. Edicions. Aquí les edicions hi ha una edició a Venècia, fixeu-vos que Venècia està entrecomillada i està en vermell i amb uns interrogants. Aquesta edició de Venècia jo no l'he pogut trobar enlloc. No dic que no existís, I està entre cometes perquè igual no es va fer a Venècia. Igual es va fer a Mallorca, a Barcelona o a Perpinyà. La de Milà, que és la que tractarem, la més fàcil de consultar, és una edició... Jo veig més enllà, o sigui, vols dir que aquesta potser estava en català? No necessàriament, no. En parlarem, sí. És a dir,
Això és a dir, jo personalment tinc la meva opinió, jo em veig amb l'obligació, és a dir, jo dono informació i us prego que mireu la informació i en treu les conclusions. Si afegeixo opinions, no és que, és a dir, m'agrada la gent que no està d'acord i que pot aportar nous punts de vista. És a dir, a mi el que m'agrada és, aprofitant que hi ha internet, l'interessant és anar a buscar documents originals, llegir-los, no cal llegir-lo un llibre de 1000 pàgines. Si ens diuen que hi ha una anècdota parcial a la pàgina, et llegeixes tota la pàgina aquella i dius, doncs el que diu aquest tio no m'ho crec, jo tinc una altra opinió. Això és l'important. La possibilitat que tenim d'accedir a documents originals i aportar noves idees i nous punts de vista. En aquest cas, sí que és important que surt una edició fantasma de Venècia l'any 1552. L'edició de Milà, que és la que hem pogut veure, que es pot descarregar amb molta facilitat, en 3 o 4 llocs. Hi ha l'edició de Venècia de 1570 i una altra de 1682. La de 1570 es pot descarregar gratis però amb dificultats. O sigui, no és fàcil, però posa el mateix que l'altre, menys la portada del monjo aquell. D'aquesta edició perduda, tornem al Palau Claveres. L'Agustí Palau Claveres diu Navarrete cita vagamente una edición catalana de Venecia, 1552 en cuarto. Dius, en Palau Claveres, que és un expert, quan va fer el llibre aquest, en època franquista, potser ell tenia informació perquè ell s'havia reunit i jo, francament, si tornéssim a veure el que posa en la Navarrete, jo personalment crec que no. Crec que no, en el sentit de que per el que posa en la Navarrete, no. Però ho diu un expert. Una edició catalana de Venècia, que podria ser Venècia o podria ser Molins de Rei, per entendre'ns. Reflexions sobre les edicions. Aquí, un petit repàs de la problemàtica. Dius, per què no el va publicar a Milà, aquell llibre de geografia? O, prèviament, si fos veritat, a Venècia. Clar, a la península Ibèrica hi havia la Inquisició i era molt problemàtic publicar llibres. I en canvi, a Venècia o a Milà hi ha menys control. De fet, en aquest llibre em sembla que no n'hi ha cap censura, ni cap ningú que firmi. Però hi ha un exemple que és molt interessant, que és un altre llibre. És un llibre molt important aquest, segons la meva opinió, que és la història pontifical de Gonzalo de Illescas, història pontifical i catòlica. Aleshores, això és un llibre que va ser molt perseguit per la Inquisició, va ser prohibit i veiem una mica la censura que hi havia. Això és la portada, per exemple tenim un control, un altre control, un tercer control, un quart control, que aquest és important perquè és Pedro Juan de l'Estanosa, que aquest és una persona, és un personatge que l'han utilitzat en contra de Girava. I aquí veiem doncs, que aquest senyor deia la censura, diu, si llegíssim, perquè no tenim gaire temps, però diu vi por mandado de vuestra Alteza las adiciones que el doctor Illescas hace a la historia pontifical y los cotejo con todos los lugares de la historia donde se han de ingerir. És a dir, ell ja t'està dient, he mirat això i és a dir, les correccions estan ben fetes. Un control 5, un control 6, un control 7, el 7è persona que controla aquest llibre és el Jerónimo Zurita, i també està dient, és un llibre que parla de història de la religió, dels papes i tot això. El Jerónimo Zurita diu, més o menys, Jerónimo Zurita. Aleshores, aquest senyor diu, jo de religió no hi entenc i no ho he mirat, però totes les parts històriques estan conforme a el que han de ser. Llavors dius, aquest llibre, per què és important? Aquest llibre és important perquè s'ha d'estudiar, va ser molt censurat, les primeres edicions no es poden trobar i és la font, els que vau tenir l'oportunitat d'anar a la xerrada del 13è simposi, que és la font de los Pinzón Hermanos Catalanes. O sigui, segurament, si en algun lloc del món hi ha una primera edició de la història pontifical, podríem saber si van sortir de Pals o si van sortir de la Sagrera. O sigui, hi ha altres coses, però surt una mica fora d'això. O sigui, jo el que volia és justificar
perquè va publicar un català, una obra a Milà i a Venècia. Però aprofito aquest exemple que és sintomàtic, perquè em surt el personatge aquest de l'Estanosa, el Zurita i tota la pena. Anem al llibre en si. El llibre en si, que és el títol, hem vist que era 2 libros de cosmografia. De fet, aquest llibre, en un sol llibre hi ha una obra de cosmografia i un llibre de geometria descriptiva. I a més, hi ha un mapamundi. Que ell mateix... Aquí és una geografia descriptiva. És geografia o geometria? Geografia. Vale. Geografia, sí. Que fa aquesta geometria, no? Sí, no, tens tota la raó i podia haver equivocat perfectament. No. És a dir, ell descriu el món conegut fins aleshores i ens l'explica. És en aquest sentit. Aleshores, aquí està una mica barrejat, intentaré anar ràpid. Qüestions a destacar. La dedicatòria, la descripció de la Terra, dimensions de la Terra, no era copernicà, aquí marca retallat per sota, doncs la dedicatòria. La dedicatòria està feta al secretari Gonzalo Pérez, secretario del Consejo de Estado de Su Majestad. Doncs aquest Gonzalo Pérez és un important. I després veurem per què. És el pare d'Antonio Pérez? És el pare d'Antonio Pérez. Bueno, el suposat pare, sí. Aquest Antonio Pérez era... Gonzalo Pérez era capellà i li van atribuir un fill. Alguns diuen que el fill era del príncep d'Éboli, l'Antonio Pérez, que va ser el que volia executar el Felip II. I com que no el va poder agafar, va executar la justícia d'Aragó. En fi, és un tema una mica complicat. Llavors, per col·locar-lo, és a dir, com que necessitava un pare i el príncep d'Éboli ho podia ser, alguns diuen, li van encolomar amb aquest home i diuen, no, és que el va tenir abans que es fes capellà. Una mica de marra, una mica de... El que sí que és important és el personatge com a destinatari de la dedicatòria i altres herbes. Aquí explica que ha decidit publicar el llibre perquè una persona de la cort li va demanar un llibre de cosmografia. Diu, jo no soc cosmògraf, però des de jove m'havia agradat i al final, a petició del respectable, he decidit fer-ho. I diu, aprofitant que el Felip II anava a Anglaterra per casar-se, el publico ara. Això és el que ens diu la dedicatòria. La dedicatòria també diu, el mapamundi aquest que adjunto l'obra està inspirat amb el mapamundi de Vopelius, que és el que millor representa el món segons el que considero. Algunes personalitats que surten, veiem que aquí hi ha el Pere d'Aragó, dins dels personatges que surten al llibre, el Pere d'Aragó, amb un llibre de cosmografia, i aquest Pere d'Aragó era en Pere el cerimoniós. I després veurem una mica més. Algunes generalitats, parla que el meridià zero passa per Canàries, aquest és el mapa inspirat en el de Vopelius. Aquest és el mapa de Vopelius, té aquesta projecció en forma de cor, que es veu que això té un... I tots aquests mapes tenen un interès, però no anem aquí. O sigui, aquí probablement no ho he dit, o no m'ho he sabut explicar. Aquí el que anem és que aquest cas és interessant perquè és un cas de falsificació de la història en època actual. Aquest és un dels punts importants de la conferència d'avui, segons la meva opinió. L'obra es pot consultar gratuïtament, és interessant llegir-la, és avorrida, però segurament que si en trauríeu més coses de les que he pogut treure jo, si cadascú se la llegís. Jo només resumeixo el que he trobat. Aquí hi ha un misteri. Hem vist el títol, hi ha misteri i tresor. Hi ha un misteri. Resulta que a Mallorca hi ha un museu del gravat bastant important i a Mallorca hi ha les planxes xilogràfiques d'aquesta obra d'en Girava de Milà. I dius de procedència desconeguda. Llavors, sembla ser que la que és segura és la portada, aquella portada que hem vist del monjo aquell i d'això, aquesta és una planxa. Però, en qual el mapa, no queda clar si és del mapa adjunt, per les explicacions que he trobat, o bé és la del mapa d'en Vopelius, que és el que semblen insinuar. Aleshores, això valdria la pena, si algú té temps. Jo no he anat a Mallorca, no conec aquest museu, però és un tema a buscar. Aleshores,
Sí, els Wasp es veu que són una saga de gravadors mallorquins. I, home, dic, en un museu, dius, a Mallorca, hi ha les planxes xilogràfiques d'un llibre editat a Milà l'any 1556. I això és el que, pensant-ho, no dic que sigui veritat, però sembla que podia donar suport a una edició catalana del 1652. El Manel abans ens deia molt bé, abans m'ha dit aquí, diguem-ne, a cau d'orella, doncs aquesta edició catalana vol dir una edició en català. Probablement, això opinió meva, probablement no, perquè si la xilografia, el títol està en castellà, no crec que es prenguessin la molèstia de fer unes planxes per edició catalana. O sigui, una edició catalana vol dir una edició publicada a Barcelona, Mallorca o Perpinyà. Podria ser. Dius, per què li posaven... Després veurem algun petit detall sobre això. Més coses del llibre. Bueno, aquí parla de la descripció, parla de la província de América, Nuevo Mundo o vulgarmente llamado Indias. Parla de reino y región, el concepte, o sigui, explicar el que és la geografia. Parla de la Tierra septentrional descubierta el año 1499, que no sé si són les exploracions que va fer en Cabot, la veritat és que no ho sé dir, o sigui, ho anoto com a cosa important, però no sé què volia dir amb això. Parla de l'Espanya tarraconense, diu que tot el que queda fora del riu Duero i del Cabo de Gata és l'Espanya tarraconense. Parla del Reino de Catalunya, o sigui, queda clar, és a dir, el tio ho feia en castellà però ho tenia molt clar. Llavors, Pere el Cerimoniós. Amb el Pere el Cerimoniós, l'esment fa referència que a la crònica del Pere el Cerimoniós, segons ell, demostra que los españoles estuvieron en Canàries l'any aquest, 1494. Bé, això no és ben bé així, o sigui, la crònica no diu això, però no ens podem estendre, o sigui, només és... Això ho trobareu al llibre. Quins espanyoles, és que esclar. Sí, no. Això és a la part final del llibre, em sembla, de les dues edicions, de la de Milà i de la de Venècia, ens diu que un tal Petrus Rodonos, de Perpinyà, ha rebut els papers per publicar del seu amic Gigava i que els publica. I llavors explica que quan anava de Milà cap a Nàpols per mar, a bordo del vaixell es va trobar malament, va tenir mal de costat i febres i van desembarcar a Herculano i Herculano es va morir. I diu que és un home molt savi i tot això. Això ho diu, ho resumeix aquella revista que us he dit abans del Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Tarragona, perquè jo hauria traduït un diccionari i més o menys ho entenc, però la veritat és que m'hi perdo. Aleshores, aquí sí que em permeto dir, bueno, aquest home, la versió oficial és que anava de viatge, es va posar malalt i es va morir. Això és una versió oficial. Hi ha una altra versió oficial que, si creiem el que diuen, doncs igual el van enmetginar, o sigui, el van assassinar perquè feia nosa. I hi hauria una altra tercera versió, tot això és per fer bonic, no ho dic d'això, que seria que aquest senyor va veure que feia nosa i va dir, a mi me mata. O sigui, jo em moro oficialment i desaparec i me'n vaig als Països Baixos a viure tranquil i feliç, perquè, home, jo no conec gaires llibres, però no és gaire habitual publicar un llibre que surti un tio i que el mateix any que es mor surti un senyor de Perpinyà que no l'he pogut localitzar. Sí que sembla ser que el cognom no és Rodó, sinó que seria Rodon, perquè hi ha una saga de rodons a Perpinyà, però no sé ni si era capellà ni si era... no he pogut trobar. Queda així, és a dir, això formaria part del misteri, és a dir, versió oficial, morir de malaltia, la versió de l'assassinat o la versió de què? Que va fugir per caves. I per què feia nosa? Bueno, això no se sap ben bé. Llavors, clar, dius, què vol dir això? Aquesta possible edició la possible edició, perdó, o sigui, ja ho veurem al final, si de cas, a l'edició aquesta de Milan, a la part final hi posa
estampado en Milán por maestro Juan Antonio Castellón, que seria Castiglione, i maestro Cristóbal Calón, que això en italià no sé com seria. Però hi posa, junto a la iglesia de Nuestra Senyora de l'Escala, que devia ser una església que estava a prop del teatre de Milà, l'Escala de Milà, però hi posa a la Luna. Què vol dir això de la Luna? O sigui, jo he buscat, no és cap barriada ni res, i ja sí que hi ha casos de què dir, doncs molt bé, dius, per veure que no es va fer a Milà, sinó que es va fer a un altre lloc, doncs de dir, l'escala de Milà, però no la de Milà, l'escala, la de la Lluna. Això ho deixo així, interpreteu com vulgueu o com sigui, no és tampoc tan important. Resum, quines coses importants d'aquest llibre? Coses importants d'aquest llibre és que hi ha una llista, per primera vegada, hi ha una llista de la posició de les ciutats americanes, amb longitud i latitud. I un altre punt important és que esmenta l'explorador Francisco Orella. Diu, el río de Orellana, llàstima que s'ha quedat retallada la pantalla així, diu, el río de Orellana se llama así de Francisco Orella. Orella, és a dir, un gairebé contemporani de l'explorador no li diu Francisco Orellana, li diu Francisco Orella, el cual fue el primer español que lo navegó, aunque los pinzones lo descubrieron en el año de 1500, pero Orella, és a dir, no és un error, és Orella i Orellana. És a dir, jo crec que llavors hi ha documents de l'Orellana, documents oficials que sembla ser que no estan falsificats, que parlen d'Orellana. Això no vol dir res perquè molts, per exemple, com el cas del Pedro de Agramonte o del Ponce, és a dir, hi havia gent que voluntàriament, potser el senyor Orella era el primer que es va apuntar a canviar el seu nom per Orellana. Però que consti que un contemporani, de més ben informat, parla de que, i segurament que hi havia parlat amb ell, diu és que l'explorador aquest era Francisco Orella, no Francisco Orellana. Bueno, aquí també hem d'entendre, perquè aquesta senyora entengui el perquè el volien pelar, perquè deia que l'Orellana era català. No, ja veurem això. Això, el tercer simposi, ja resulta que quan van baixar el riu de les Amazones, el riu Marañón, van fer dos bergantins, van fer dos barquets petits. I resulta que aquests barquets petits estaven mesurats en gues, que és una unitat catalana. És a dir, a tota la Mediterrània, bàsicament, es fa servir la gua. Aleshores, a Venècia fan servir el peu i els espanyols fan servir los codos i els portuguesos fan servir la gua, però més que la gua fan servir el pam de gua i el múltiple de la gua, que em sembla que diuen rumo. És a dir, sempre que Amèrica veieu gues o goes o similar, és unitat de construcció de vaixells catalans, els més de catalans. Aquí, per exemple, diu, hi ha una equivocació, diu, acabado el nuevo bergantín, que fue de 9 goas, això no són 9, serien això, diu, relación que se vio Fray Gaspar de Carvajal de l'expedició aquesta de l'Orella. Diu, partimos de la hacienda del pueblo de Apania con el nuevo bergantín, el cual fue de 19 goas, això és, perdó, 19 joas, bastante para navegar por mar. Això serien uns 14 metres. Esclar, 9 goas és massa poc, crec jo. Aleshores, no saben ben bé del... O sigui, alguns que han interpretat l'obra aquesta del Gaspar de Carvajal no han sabut interpretar això de les joes. Es posen en una pel·lícula, no, és una unitat de mesura d'uns 75 centímetres. Aleshores, només aquest llibre crec que n'hi ha prou per situar en Jeroni Girava com a un personatge digne de recordar, així com el tenen amagadet, o sigui, no és que el suprimeixin, però el tenen amagadet. Anem per la part 2, pel manuscrit. El manuscrit, perquè, és a dir, en Jeroni Girava va traduir un llibre de geometria. Dius, per què traduir un llibre de geometria? En Jeroni Girava ho tenia molt clar, era un tècnic i
veia que la gent que ha de fer servir les coses no saben llatí. O sigui, hi ha gent que són militars, o són arquitectes, o són mestres d'obres. Aleshores, aquesta gent necessiten la geometria, o són navegants, però ho han de poder llegir en una llengua que no sigui la llatina. I va traduir l'obra d'un professor seu, que és aquest metge i matemàtic Orons Finer, que tampoc no era un gran matemàtic de primera. Ell explicava la geometria d'Euclides, no té obra nova. Aleshores, en Ramon Llull ja deia que navegar és el mateix que la geometria. Per saber situar un vaixell al mar, cal saber geometria. Per explicar la Terra, per explicar astronomia, cosmografia o geografia, és important la geometria. I aquesta és la d'això. Si s'hagués publicat aquest manuscrit, hauria estat el primer manuscrit de geometria traduït al castellà. Aleshores, en Jeroni Girava sí que l'han estudiat els moderns perquè, clar, quan tradueixes una obra del llatí, com en aquest cas, hi ha uns problemes de vocabulari, hi ha coses que no s'han dit mai. Rectes paral·leles, no sé, és a dir, els estudiosos moderns diuen que és important de cara a la terminologia matemàtica. El manuscrit de la traducció. El manuscrit de la traducció sembla que només n'hi ha un. I no sabem si és còpia d'aquest Lastanosa, veieu que l'he pintat així en morat, que és aquell que en teoria feia de censor, era un criat de Felip II, i coses bones. Aquest manuscrit es pot consultar online gratis. Fins al mes de desembre s'havia de descarregar full per full. Des del mes de gener, no recordo quin dia, un dia ho vaig entrar i és molt fàcil. Piques la tecla i en menys d'un minut tens... O sigui, és molt fàcil de consultar aquest manuscrit actualment a la Biblioteca Digital Hispànica. Aleshores, d'aquest manuscrit hi ha una transcripció oficial del dicta, aquests d'ediciones o publicaciones de la Universitat de Salamanca, que està equivocada i és tendenciosa i això es pot veure. Per exemple, 2 libros de geometría vulgar traducidos de Horacio Finea del Finate, traducidos en lengua española por Jerónimo Girava Aragonès. Home, Déu-n'hi-do. Això avui en dia, és a dir, no estem parlant del Felip II ni d'una Inquisició, és a dir, són documents que ells mateixos t'ofereixen a la consulta, menys la censura que abans ens explicaves tu, que això aviat sí que és veritat, ho suprimiran, perquè és una font de... És a dir, Jerónimo Girava Aragonès. Sense comentaris. Una falsificació barbera. Aquesta portada la van afegir 100 anys després i, tot i que està afegida aquí, li respecten. Diuen, Jerónimo Girava Tarraconense, com a mínim, li respecten. La portada del manuscrit. Llavors, l'explicació oficial de la portada, jo dic, llegiu-vos-ho i veureu que no té sentit. O sigui, és una barbaritat. No cal llegir-ho, però això és el del dicta, l'explicació que donen. I em diuen que el va traduir Pedro Juan de Lastanosa. Al catàleg de la Biblioteca Nacional directament posen Horacio Fine, los 2 libros de geometría práctica de Horacio Fine del Finate, profesor regio de matemáticas en París, traducidos de latín en lengua española por Pedro Juan de Lastanosa y dispuestos y ordenados por Jerónimo Girava Tarraconense. És a dir, la versió oficial és d'aquest de Lastanosa. No s'hi paren per gaire. Llavors, algú, em sembla que aquest era el Nicolás García Tapia, aquest savi, que diu que el pròleg sí. Diu, el pròleg sí que és d'en Girava. Ja ho veurem. Si parlen d'això, diu, però aquest Nicolás García Tapia, l'any 87, diu, Pedro Juan de Lastanosa perteneció a una notable família aragonesa, i aquí afegiria de falsificadors, o sigui, falsificadors demostrats, que són els Lastanosa, el Vincencio Lastanosa, molt interessant, un personatge de pel·lícula, diu, ingeniero hidráulico español Jerónimo Girava, natural como el de Aragón. Home, crec que són de tenir pebrots per... Segle XX. Això ara, l'any 87. Dius, llavors, aquest mateix es veu obligat a dir, no sé quan era, em sembla que és el mateix Nicolás García, diu,
Digo, en contra de lo que se ha dicho por algunos autores, Spinoza no era matemático, ni menos aún cosmógrafo, sino maquinario y maestro mayor de las fortificaciones al servicio de Felipe II. Fue en realidad Girava quien hizo la traducción de la geometría práctica. Això és el que acaba de... Sí, no sé ben bé, sí, no, això no ho podria assegurar, però dir, està claríssim que els que assumiren era d'en Girava la traducció. Però aquí s'equivoquen, aquí diu Spinoza no se limitó, aquí hauria de posar Spinoza se limitó a recoger el manuscrito y ordenarlo para su posible publicación. Jo tinc els meus dubtes de que sigui així. Jo crec que no va tenir res a veure amb Spinoza amb en Girava. Veieu? Això és clar que us diria, aquest no hi sobra. És a dir, el que abans deien del pròleg, diu, no cabe duda que el pròleg, són formes ciclines d'intentar d'això. Anem a matèria. Un full amb tatxadures que cal analitzar. Això és el manuscrit tal com es pot veure. I si mirem aquí, que després ho podrem ampliar, aquí veiem que està aquesta tatxadura i posa, ja ho veurem, ara surt una mica ampliada, no gaire, surt la mateixa tatxadura aquesta, i està tatxat i posa afegir aragonès. Y aquí posa, perquè es pogués llegir, ho he transcrit. Diu, yo, aunque lastimado también de mis primeros maestros y poco ejercitado en las buenas letras que tarde he aprendido, como en la lengua española, que allende de ser tarragonès, hi posava, i és el que està tatxat, i el que van afegir és aragonès. És a dir, una falsificació tan barruera com aquesta els basen en que li roben l'obra als catàlegs i hi ha molts comentaris. Més tatxadures. Aquí tenim aquestes tatxadures, aquestes són més innocents, però sí que veiem, parla de gent que admira i diu un tal Pedro Mejía, que és un sevillano molt interessant, que també obres gratuïtes que val la pena descarregar-se i llegir-se, i també aquí tenim el nostre Cristóbal d'Estrella. I surt el Pedro Mejía al respecte, el Cristóbal d'Estrella al respecte, i hi ha un nom tatxat que, això és opinió meva, és discutible, és a dir, hi ha un nom tatxat que podria ser algú perseguit per motius religiosos o polítics, o podria ser que digués, jo tatxo aquest nom i poso el meu. Això. Podria ser Pere Grau? No crec, no té res a veure, sí, però no, perquè és posterior, seria posterior. Llavors aquí veiem més les tatxadures. És a dir, veiem, si jo dic que era aragonès, home, és una mica... que això ho pot descarregar tothom gratuïtament. Aquí és el mateix. És a dir... Llavors aquí hi ha una frase... Això és el final del manuscrit i això està afegit... Una altra lletra. Està afegit amb altra lletra i posa, això és la transcripció de l'afegidura. Diu, traducida por Pedro Juan de Spinoza en Bruselas en el año, tornem endarrere, veieu que hi ha la tatxadura? És a dir, això és la persona que falsifica i en lloc de posar el nom actual, que és una explicació meva, no hi ha cap demostració científica d'això, però estàs escrivint la data i poses la data, la tendència de l'any que és 1563. Ah, no, que estic falsificant. O sigui, li he de posar el 53. Per això hi ha aquest puntet vermell. Diu, estando en companyia de Girava. És a dir, l'única explicació que tenim i que després han fet pel·lícules sobre això és aquesta afegidura falsificada. És a dir, segurament que ni es va conèixer, ni el va veure mai, però podria ser que sí. Llavors, sí, això no sé què vol dir, al final. Això, que era un home savi, diguem-ne. Els del Dicter no saben ni posar això. O sigui, si us ho mireu, dius, home, no és que sigui gaire clara la lletra, però sí, em sembla que hi posen, estan en companyia de Girona. De Girona. De Girona. A veure, si està parlant d'això, va ser d'en Girava, no? I el Vides d'Ingenio, jo suposo que és l'obra de los ingenios, d'enginys. Perquè ell té l'obra d'enginys de Carrasco. Sí, no sé. Diu, malgrat les... Hi posava aquí. Sí, és a dir, malgrat que el manuscrit és fàcil de comprovar
i els que han estudiat això suposo que s'han pogut llegir, alguns continuen insistint que en Girava era aragonès i que la traducció la va fer l'Estanosa. Jo crec que és un cas clar de falsificació de la història i val la pena dir-ho i que ho podeu comprovar tots. És a dir, una cosa és una opinió i una cosa la tatxadura no l'he feta jo, no he anat a la biblioteca digital. En fi, crec que es pot incloure només per aquest motiu, és a dir, en Girava era un tio important i forma part de la falsificació de la història. Això és la meva opinió. En Girava era català. Com sabem que era català? Home, doncs resulta que hi ha una carta de Felip II que ho diu. Una carta de Felip II al príncep. Diu, de la diligencia usada en lo de la fábrica de la acequia imperial de Aragón, això, diu, si no se hubiere hallado persona cual conviene para el oficio de maestro mayor de dicha acequia, veréis si será al propósito la del Jerónimo Girava, natural de Cataluña que reside en estas partes, de cuya suficiencia e inteligencia de semejantes cosas se nos ha hecho muy buena relación. El Felip II hi ha un document que es conserva i que es pot consultar, que ens diu que era català i que estava prop de l'Aragó fent alguna obra. Això és la contesta que no sé exactament, no he pogut descarregar, jo em pensava que era de Carles V, però sembla que sé que no. Diu, de lo de la acequia, de lo que me decís de hacer de la acequia de Urgel, diu, si se ha de hacer la acequia de Urgel, tendré memoria de él. És a dir, quan tu em dius que si una persona que creus que és d'en Girava, és la resposta, la persona encarregada d'això diu, ho tindré en compte perquè tinc molt bona relació. En fi, aquí està una mica la repetició. La importància del manuscrit és important, de cara que hauria estat la primera traducció d'una obra de geometria i està superfalsificat. No està falsificat, no dic de l'època, està avui en dia, és a dir, clama al cel això. Anem pel manuscrit tercer, perdut. Girava havia escrit un manuscrit, una obra molt notable sobre molins de vent i màquines similars i d'aquestes coses. En Gerolamo Cardano, que és un altre personatge important, sabem que ens en va parlar d'ell, ja ho veurem més endavant. Aquí ens ho explica, no m'hi parlo perquè hi ha d'això. Ho veurem més endavant. Diu, sobre aquest Gerolamo Cardano sí que voldria cridar o recordar-vos que era un personatge, era un geni. El Gerolamo Cardano era metge, un metge de fama i que es guanyava molt bé la vida com a metge. Aleshores era un gran matemàtic, un matemàtic que va fer obra original, i no em pregunteu què és el que va fer en Cardano perquè posarem un compromís. Sí, una de les coses que se li han atribuït i que segurament que no va fer ell és l'articulació Cardano. Però té obres enciclopèdiques, o sigui, es pot descarregar 5 o 6 llibres seu en llatí, totxos, que estan en llatí, però hi ha alguns dibuixos i si busqueu un tema concret parla d'animals i tot, i d'insectes i de molts temes, d'instruments musicals. Si busqueu un tema concret és fàcil trobar el llibre i mirar-se només aquest tros, encara que estigui llatí. Aleshores, va ser viatger, va estar a Anglaterra, em sembla, a París i a molts llocs, ell era de Milà, i era jugador amb poca sort. Què vol dir? Que es va arruïnar diverses vegades, el van plomar, però ben plomat. Aprofitant això, fem una digressió tarragonina, hi ha un personatge que és el que abans, no sé si l'he recordat, que era en Dalmau. En Dalmau, d'aquesta època d'en Girava, era un prestidigitador de Tarragona, més concretament sembla que era de Tortosa, i feien jocs de mà increïbles. Tant és així que quan actuava un poble, automàticament el detenien i anava a la Inquisició per veure que no... I clar, ell treia foc, o sigui, feia galls, gallines, coloms, feia tot. I amb les cartes feia meravelles. I es veu que això ho devia experimentar en Cardano perquè diu, això és el tros que em parla, aquí més o menys, aquest maleït hispà, i diu, això està una mica ampliat, no sé si està, sí, de Nato Hispano, sí, veus? Diu, hi ha gent que amb les cartes, tradueixo lliurement perquè no deixo el sentit, diu, hi ha gent que amb les cartes fa el que vol, diu, hi ha un maleït hispà
diu que l'haurien de prohibir jugar les cartes sota pena capital. Es veu que el Dalmau es va quedar amb la... Però, veus, aquí, damnado hispano. Ui. Preceptum fuit immo interdictum. Sub pena capitis. Neludre. No l'haurien de deixar jugar sota pena capital per això. És una petita llavors que continuem amb l'obra. El títol oficial sembla ser que es deia Declaración del uso y fábrica de los instrumentos de agua, perdó, molinos i no sé què més. Més o menys, hi ha un títol oficial. Existia en forma de manuscrit. Llavors tenim el testimoni del Girolamo Cardano i ara sí que anem a intentar-ho presentar. Amb una obra d'aquestes que es pot descarregar gratuïtament i llegir i consultar, si mireu que coincideixi, perquè quan hi ha 4 o 5 versions la paginació no es correspon. Amb molta freqüència tu busques la pàgina 124 i depèn de llibres que hagis descarregat ni s'hi assembla. Però en aquest cas, aquesta obra, de Rerum Varietate, publicada a Avinyó l'any 1558, surt un petit esquema d'un molí i explica un molí de vent. I ell diu, digueu-me babau, però quan veig un molí de vent que pot fer la força de tants homes, em quedo meravellat. Diu, si voleu mirar un llibre que ho explica perfectament i estan dibuixats els mecanismes, mireu el llibre d'en Jeroni Girava, que és el que posa aquí. Llibre Jeroni Girava ac invertesse absolutíssim. O sigui, això és el testimoni, sí, exacte, això està transcrit. Ceterum si quis exquisitam constitutionem et machinae conem desiderat, librum Jeronimo Girava Hispani ac in materia absolutissimum. L'arquitecte de l'Escorial, Herrera, tenia un manuscrit amb el títol, i sabem que era un dels manuscrits, perdó, tenia el manuscrit de Girava o un dels manuscrits de Girava. Aquí parla, això em sembla que és del García Tapia, i per introduir l'Estarosa, diu Juan de Herrera, titulada Declaración del uso y fábrica de los instrumentos de agua, molinos y otras cosas. Així no m'he equivocat tant abans, quan m'he perdut. Sí, era altres coses. M'he encertat per casualitat. Doncs aquí parla de l'Estarosa, que té un estudi sobre les aigües del Serio de Nàpols. Atribueix el llibre aquest famós que tu dius que és el Girava, l'atribueix a l'Estarosa. Sí. Llavors dius, en recapitulació sobre el manuscrit. Aquest manuscrit està perdut, el manuscrit original de Girava, però hi ha 3 manuscrits anònims. Jo fins fa poc tampoc no ho sabia, però vas buscant, quan dones un tema per acabat, tornes a buscar els 3 mesos i trobes més coses. O sigui, d'un manuscrit perdut a un manuscrit que existeix, resulta que no n'hi ha un, n'hi ha 3. Hi ha el de Madrid, el de la Biblioteca Nacional de Florència i un manuscrit de Barcelona que està en mans d'un particular, que no s'hi té gaire accés. En quant a continguts de fulls i dibuixos, el més gran és el de Madrid, que té 949 fulls i 509 dibuixos. El de Florència, això deu ser un error, però és el que hi posava, serien 84 fulls i posa, probablement serien 840 fulls i 350 dibuixos. I de Barcelona serien 609 fulls amb 404 dibuixos. Els que han estudiat, em sembla que és una senyora o senyoreta, no recordo el nom, tampoc no hi ha temps per entrar a posar tots els detalls, però els que han estudiat això diuen que els dibuixos pràcticament són coincidents. Són els mateixos, diguem-ne. Diu, el manuscrit, ara anem a parlar només del manuscrit de la Biblioteca Nacional. Aquest manuscrit es pot descarregar gratuïtament amb molta facilitat. Consta de 5 llibres i clicant 5 vegades, en 5 minuts tenim tot el manuscrit, les 900 i pico de pàgines. Llavors, tradicionalment havia estat atribuït a Juanelo Turriano i modernament s'atribueix al Pedro Juan de l'Estarosa. Aquesta atribució al Pedro Juan de l'Estarosa és molt discutible, molts experts diuen que no, impossible, que ni hablar del Peluquín, i en canvi el Nicolás García Tapia i altres diuen que sí. I en el catàleg de la Biblioteca Nacional, això és la Biblioteca Digital Hispànica, si busqueu l'Estarosa,
no surt el del seu descendent falsificador, el Vincenzo Lastarosa, que és un poema, és un personatge també, i ja li atribueixen los 21 i los ingenuos, ja està atribuït, ja és el Pedro Juan de Lastarosa, això. Però és clar, aquí hi ha un miracle, que és que posa que va morir l'any 1576, però en canvi el manuscrit és entre 1601 i 1700. Això demostra que aquesta gent suposo que consideren que l'Estamosa podia escriure després de mort. Això és com una és a dir, és la manca de cura que tenen sobre documents importants. Però està atribuït a l'Estarosa ja, oficialment. Detalls del manuscrit de Madrid. Aquí intentaré una mica ràpid perquè és que no sé com anem de temps. Detalls del manuscrit de Madrid. Això és la portada general. Vaig ràpid només perquè ho veieu. Si hi ha de comentar alguna cosa ja ho mirarem. El primer llibre, que parla de qualitats d'aigües, com trobar aigua, si l'aigua és bona o no, parla dels nivells de l'aigua i parla del tema d'un llibre sobre els betums, que està en vermell, que té un cert interès. El segon volum parla d'aqüeductes, canals, fonts, assuts, també està en vermell perquè també és interessant. O sigui, la paraula assut modernament bàsicament es fa servir a Catalunya, derivada de l'àrab. No es fa, sí hi ha alguna constància. Un assut, perdó, és una resclosa. És a dir, assut té dos significats. Un és el de sínia, de roda per treure aigua, de zinc per treure aigua, i també és una barrera que es posa al riu, és una resclosa. És el nom àrab. Aleshores, el més famós aquest, que va sortir per la televisió, és l'assut de Xerta. Hi ha algun assut a Andalusia, d'això, però no es fa servir gaire el nom assut amb parlar de forma corrent o per dir coses geogràfiques. L'assut també serveix per pujar i baixar, Sí. Un ascensor? O sigui, una cosa és la sèquia i l'altra és l'assut. Sí. La sínia. No. A l'Ebre, Sí. vull dir, per pujar els llaguts, diguéssim, a l'assut, entres a l'assut... Això és una resclosa, sí. Puja el nivell de l'aigua, és a dir, es tanca i segueixes la navegació. Sí, no. Ja ho ha dit, resclosa. Sí, un assut és la resclosa. Llavors, clar, que formant part de l'assut, per pujar i baixar l'assut hi hagi unes excluses, no vol dir, llavors la gent parlant, és a dir, no vull discutir, no, agraeixo el tema, és a dir, el que pateixo és pel temps i perquè això és un tema que avorreix a molta gent, suposo. Perdó. El tercer volum parla dels molins de purgar farina, de molins de peix, de molins d'oli, de molins de sal-litre, de molins de pólvora, de molins de canya de sucre i parla de sistemes de bomba aigua. Aquest probablement és el manuscrit d'en Girava, segurament que parlava d'això, bàsicament. El volum quart parla de barcos, de puentes, de maderes, de piedres i de fonamentació. I el volum cinquè parla d'edificis costaners, de defensa del mar, de ports, d'invents i de divisió d'aigües. És impossible de resumir en tan poc temps 900 i pico de fulls. El manuscrit de Madrid sí que, tractaré de passar-ho ràpidament, està format de diverses parts. Les cal·ligrafies són molt diferents i els estils també són diferents i les terminologies són diferents. O sigui, és un Frankenstein. Aquest manuscrit és un manuscrit Frankenstein. Està format de diverses peces que no encaixen. I aleshores hi ha indicis de que està copiat i a més de que en casos no simplement copiat sinó que està adaptat o traduït. Això intentaré passar ràpidament. Perdó, això és un tipus de lletra que és ampliat. Veieu una mica la lletra aquesta com és. I llavors aquí ja veiem que un error típic de copista que està copiant amb desgana i que no li interessa. Llavors dius que dividiendo ho repeteix i es veu obligat a tatxar-ho. Un altre error, que aquí es va equivocar, es va despistar més i va haver de deixar més tros. Doncs aquí hi ha buits també, casualment, que copiava, quan arribava una paraula que no l'entenia, el que estava escrit o la paraula, s'ho saltava. Diu vidriol o caparrosa, en blanc, un altre en blanc, perdó. I d'això, dius... No, vidriol, no vidriol. Sí, vidriol, sí. I caparrosa, caparrós,
Llavors, aquí parla de pla Grau-Gota i també parla del ventrículo, o sigui, és una aigua que és molt forta, que diu que es fa treure el mal del fetge i de la melsa, diu los tumores, però gastan el estómago i el ventrículo. Què és ventrículo? Sí. No, o sigui, jo suposo, no ho sé, això és una opinió meva, jo crec que en català sí que es fa servir el ventrell, formant part de l'aparell digestiu. Antigament es feia servir, pràcticament avui no l'usa ningú, el ventrell. Alguna obra de teatre, d'en Pitarra o d'això, que surt aquí, però es deia. Llavors, clar, ventrículo no... Mala traducció. Mala traducció. No és a dir, manxes blanquinoses, no entrem ara, no és una cosa. Part d'una aigua que fa créixer el pap, la gola, més espais buits, o sigui, un altre espai buit. L'aigua catalanada. Aquí parlen d'Aragó i de Catalunya, d'una sèrie d'aigües i d'una sèrie de cristal·litzacions. Com Catalunya cerca de Carbona. Llavors, el primer llibre és, arribem al llibre dels Batuns. El llibre dels Batuns veiem que la lletra és completament diferent. O sigui, no té res a veure aquesta lletra amb la que hem vist abans. I aquí parla, tornem a la lletra aquesta, és a dir, això és una lletra i això és una altra lletra. Ja no sé grafòleg, aquí hi ha invents, instruments, formes de mesurar. Llavors, pedra tosca, aquí parla de pedra tosca. Pedra tosca és piedra pómez. I aquí, en canvi, al llibre dels Batuns ens parlen, o sigui, una cosa és la tosca com a pedra, la pedra tosca, la piedra pómez, i l'altra cosa és la tosca equivalent a un dipòsit que formen certes aigües. Seria la tosca sarro, allà la tosca al sarro dels dents. És a dir, algunes aigües fan dipòsits i poden obstruir les canalitzacions. Aquí parla d'aceite de linoso, aleshores, en altres parts del manuscrit parla d'aceite de linueso i d'aceite de linuesa, el mateix manuscrit. Sí, però el tema està, que després ho veurem, aquí parla de para pegar vidres. ¿Para pegar vidres? Para pegar vidres, sí, vidres. Betún, perdó. Ah, vidres, sí. Betún para pegar vidres y cosas de barros. Però amb altres parts del manuscrit parla de vidrio. O sigui que és un manuscrit Frankenstein. Llavors aquí veiem que parla de vidrio, amb lletra diferent. Ara no ho trobo. El vidrio. Que si el vidrio... Doncs aquí parla del vesque, que no sé si sabeu què és el vesque, el vesc. Sí, què és això? El vesc és, en castellà seria la liga, el viesco o liga. Sí. Això... Sí. Llavors, però fixeu-vos que aquí està entre cometes, ho ha posat, del vesque. El que va escriure això, que aquest és bona lletra i el que sabia el que estava fent, ho va fer de correguda, però quan es va trobar el vesque no sabia el que era el vesque. Sembla ser que en aragonès, després ho veurem, en aragonès no es deia el vesque fora d'alguns pobles limítrofes de Catalunya. Això és important, només per comentar-ho. Si coneguéssim la data precisa del manuscrit i fos antic, això, algú que s'estudiés podria ser important en el sentit que indica el sistema de triangular, que alguns van atribuir al Gema Frisius amb data posterior al llibre de cosmografia del Girava. Que d'aquí, si algú s'ho vol mirar, la portada del volum 2 parla de ponts, aqueductes, túnels, d'això. Això és un altre tipus de lletra. Anem a la portada del volum 3, que és l'important. Aquí ens diu, que és important això, perquè ens diu, cuando hable de molinos, de los tipos de molinos y de las diversas piezas, diu, pondré los nombres ordinarios que hay en estos reinos de Aragón, Cataluña y Valencia, aunque los más nombres seran aragoneses. O sigui, aquí t'està justificant que tot el que està escrit amb aquesta lletra, els apartats, que diuen que sortiran noms catalans i aragonesos. Hi ha una petita pega que, en molts casos, els noms catalans i aragonesos són pràcticament idèntics o molt semblants. Aquí ho està dient, Aquí són dibuixos del molí, dels àleps,
tipus de lletra diferents, i llavors aquí, per exemple, veiem que aquest senyor que copia tan fàcilment, veiem que la primera vegada ell explica un molí d'aigua. Llavors el molí d'aigua té una resclosa, una derivació, i va parar amb un rodet amb pales, i les pales es diuen àlabs, doncs àlabes. Llavors ell la primera vegada que introdueix la paraula posa la vaca. La vaca que ria, saps? És a dir, aquí posa àlaba, però la primera vegada posa a la vaca. I són coses no demostren res. Llavors, clar, parla de cajales, és a dir, tots els mecanismes, un cop l'aigua ha incidit sobre el rodet i l'ha fet girar, s'ha de portar perquè mogui una mola o faci una altra funció, i té unes desmultiplicacions, té unes rodes, fan servir els engranatges que en diuen de llanterna, i fan servir los cajales, que eren els queixals. Llavors parla, diu, si per fer una operació important parla del suro. Diu, si tens d'això, dius, però la tercera, perdó, suro, veus, aquí, suro. Y poner dentro un pedazo de suro que sea grande, y el suro... No, però el suro també podria ser aragonès. Llavors, ell ja ens ha avisat abans que quan parli de Molins parlarà de València, d'Aragó o de Catalunya. És a dir, per aquí, és a dir, sí, no podem dir ni que sí ni que no. Parla de manilla, parla d'esbiaixados. És home, esbiaixados. Esbiaixados. Parla de caracoles o fusillos. Caracols. Clar, llavors dius, aquí veiem que la indicació que és una còpia adaptada és que el mateix manuscrit va posar parte baja dels caracoles, i els caracoles, un caracol és una barra roscada, i dius, home, no, en castellano esto es usillos. Està afegit a sobre. Es parla de noms de fusta, no entrarem aquí, seria molt llarg, no val la pena. Sí, hi ha molts noms que estan en aragonès i alguns estan en català, diguem-ne, en català. Es parla de molí de sang, de taona. Llavors, clar, quan parla dels molins de les olives, una de les funcions dels molins, a part de moldre farina, és per moldre olives. Llavors ens diu que a Catalunya tenen un sistema que treuen més rendiment. Simplement això. Sí, és a dir, aquí posa Catalunya, a veure, perdó, diu, después de las tener molidas en Cataluña, después que han molido las olivas que las tienen hechas una masa, ponen esa pasta dentro de un saco muy grueso y después toman y ponen el saco dentro de un vaso de madera, de piedra o de madera, como mejor parezca, y es un sistema que parla de que un sistema de millorar la fabricació d'oli explica el que diuen, el que fan servir a Catalunya. Però abans ja t'ho dic. Parla dels molins de la canya de sucre, la terminologia de les fustes. Aquí dius, parla de manxa, diu manxa, barquín o fuelles. Diu, i això és important quan parla dels arbres. Parla d'uns arbres que no saben ben bé d'això, diu, després ho he transcrit, però important és això, diu, para haberles de dar su nombre propio en romance y por esa causa los he dejado en mi propia lengua. Això dius, això és el que diu. Diu, Vitruvio nos amonesta que no se junten las tablas del árbol Ischia con los de la Carrasca, y porque yo no he visto de estos árboles en España, para haberles de dar su nombre propio en romance, y por esta causa los he dejado en mi pròpia llengua. Això, clar, encara que les paraules aragoneses i catalanes siguin iguals, i ell ja ens ha avisat que els más nombres seran aragoneses. En Espanya no hi ha. Sí, no, però ell diu, en romance los he dejado, és a dir, aquí és el concepte, això és opinió meva i us ho exposo perquè ho mediteu. És a dir, si ell diu que los he dejado en mi pròpia llengua, si fos el Lastanosa, que és un tio que era d'això i tenia centenars de llibres i tenia llibres en sànscrit i llibres en el que vulguis, el Lastanosa no hauria escrit mai, no hauria dit que l'aragonès era llengua en aquella època. Doncs clar, si diu això és que això hi ha un original en català. És
És a dir, encara que ho escrivís en Girava, el manuscrit, en Girava o un altre, és a dir, estem parlant d'en Girava, és a dir, això està copiat, llavors quan està copiat, el que ho copia d'un original en castellà, amb el castellà macarrònic, però els noms dels arbres estan en català, si haguessis llançat no diria, si estan en aragonès no hauria dit mi pròpia llengua. Carrasquet en Almeria i Carrasquet. Sí, no. És un... Això són termes de la fabricació, això anem passant, dibuixos, el cinquè volum parla, que és important, parla d'obres civils romanes de Tarragona, llavors fa una defensa de la professió. A mi si m'ho pregunteu ara, no ho puc assegurar, però la meva intuïció és que això és afegit posteriorment. Parla d'una defensa molt interessant de la professió, que diu, de la professió aquesta, diguem-ne, d'enginyer en el sentit actual, o d'enginyer arquitecte, o d'enginyer d'obra pública, haurien de treure els intrusos, que són els que es diuen enginyers militars, els que són simples picapedrers, els que són simples dibuixants, és a dir, tothom sembla que vulgui entendre, no, és una professió seriosa i el que s'hi posi que en sàpigui geometria, per exemple, que sàpigui dibuix, ha de saber fer planos, ha de saber interpretar planos, és un apartat interessant. És a dir, és important en quant al manuscrit. Té poc a veure amb el Girava, perquè igual no ho va fer ell, això. Llavors parla de Tortosa dels Alfacs i diu: me he enterado de que su majestad ha hecho hacer una torre, un castillo dentro de la mar debajo de Tortosa. Y aleshores ell diu: de lo cual me admire mucho que hubiese hombre tan temerario que se atreviese a hacer una semejante obra. Diu, espanta hacer un puerto el cual liga con la tierra, és a dir, està parlant d'unes obres de fortificació que van tenir una gran importància i ara veurem per què. Dius, això és el port dels Alfacs, que no és gairebé un dibuix vist al revés, i veiem que hi ha tres torres, ho faré una mica ampliat. Veiem que hi ha el delta de l'Ebre, això és l'Ebre, això seria el delta d'aquella època, i això és el port dels Alfacs en què seva. Això correspondria a l'actual Trabucador, i per aquí hi hauria l'Alouet, i aleshores aquesta és la torre de Sant Joan, que aquesta es conserva encara alguna cosa. Aleshores, això hi ha un altre mapa dels Alfacs, aquest és fosc, però es veu, una altra versió, dius, al port dels Alfacs, tal com estava en aquella època, hi ha una torre, que seria l'actual, que no és ben bé, per canviar, la de la Punta de la Banya, aquesta seria la de l'Alouet, i aquesta seria la de la torre de Sant Joan. Aleshores, això, jo en puc parlar una mica, perquè vaig tenir fa uns 25 o 30 anys, vam tenir l'oportunitat d'anar-hi a passar 15 dies, a prop d'un apartament, a prop del càmping dels Alfacs, que va petar, i vam poder navegar, i s'hi podia anar. Llavors, aquesta torre de Sant Joan, en aquella època, estava a uns 5 metres com aquí, és a dir, estava a terra ferma, però a 5 metres. Actualment està 50 metres dins de l'aigua. És a dir, aquest projecte que hi ha, que volen limitar el cabal, és a dir, a mi no cal que m'ho diguin perquè em vaig quedar i ho vaig llegir i dic que està equivocat a la Viquipèdia. I vaig mirar a Google Maps i sí, està a 50 metres, o sigui, ha avançat totes aquestes aigües d'aquí, perdoneu-la d'això, és a dir, tota aquesta aigua d'aquí ha avançat i han deixat que la torre aquesta està a 50 metres dins del mar. O sigui, en molt poc temps és espectacular el que ho he vist. O sigui, abans t'havies d'acostar amb el barco i ja està, hi havia pedres i llavors caminaves 4 o 5 metres. I aleshores, perdó, que si no, esclar, aquí és important l'any. En Girava es va morir l'any 56 i l'Estanosa, no recordo, abans ho hem vist, em sembla que era l'any 76, i posava allà. Doncs, això, aquesta obra, parla d'aquestes torres que s'havien de fer sacar-les a la ràpita i es veu que algú va fer, hi ha noms, hi ha algun nom italià, hi ha algun nom d'un altre ensenyat d'aquests, i diu, aquí baix de tot, diu: hacia mayo de 1577 el prior informaba que la torre de San Pedro estaba terminada y la de Boliche casi a punto, pero se derrumbó a las pocas semanas. Clar, si tu fas una obra amb un mar, amb una sorra que no està consolidada i la fa un aficionat d'aquests, es pensa que tot és fàcil. Llavors, què vol dir això? Que si el que fa el manuscrit ho critica, l'Estanosa va morir l'any 76. El comentari del manuscrit de Madrid sembla que és posterior a això. Aleshores, a mi em sembla difícil
que per aquest motiu no crec que l'Estanosa pugui ser l'autor del manuscrit. Per aquestes i altres coses que he intentat explicar. El resum és aquest, no? El manuscrit de Madrid no seria l'Estanosa, sí que podria haver estat copiat i adaptat per l'Estanosa. Quan dic adaptat vol dir traduït de l'aragonès per intentar justificar l'injustificable. I sí que és veritat que caldria, o sigui, actualment hi ha gent que són grafòlegs, hi ha grafòlegs forenses. Si tenim la sort que és un document de fàcil accés, s'hauria d'estudiar aquest manuscrit de Madrid, s'hauria d'estudiar el manuscrit de Florència i s'hauria d'estudiar amb menys problema el que té el particular aquí a Barcelona. I caldria comparar-los i treure això. Llavors, conclusions una mica finals. En generalitzava era català, crec que això ho hem vist. Estava ben considerat per Carles V, perquè li donava tasques confidencials. Llavors, hi ha el paper del seu fill Felip II, primer com a favor, perquè el va introduir probablement gràcies al Calvet de l'Estrella, i hi ha un llibre de geometria molt important que no el van imprimir a la seva època, quan era una cosa bàsica per desenvolupar l'imperi espanyol. Aquest llibre era una arma fantàstica, no es va imprimir a la seva època i actualment li han usurpat i han pres. Girava ja no és l'autor d'això. Hi ha un llibre de cosmografia que va ser molt important i aquest el posen de banda. Quan parlen de llibres de navegació surt el Pedro de Medina, el llibre aquest no és que l'amaguin, però no el tenen, crec que s'ha de magnificar una mica més. Llavors, el que jo trobo per mi molt important és que ens diu el Francisco Orella. Llavors, possible explicació de la marginació i el cabell. La possible explicació de la marginació és que si tornem al llibre de Milà, veiem que si no és la portada, a la pàgina següent o a l'altra, surt aquest dibuix. Surt un dibuix d'un laberint, l'esquema del laberint, al mig del laberint era un centaure i el lema que surt posa in silencio et spe. Doncs això és el lema que fa servir en Girava. Llavors, aquest no es veu gaire bé, però resulta que Gonzalo Pérez era un traductor, va traduir, i sembla ser, crec que en vers, l'obra d'Homer, l'Odissea, que ella en deia la Ulixea. Llavors, el lema de Gonzalo Pérez era, aquí està petit però era el mateix, era un laberint amb un centaure al mig i aquí el mateix lema, in silencio ex pe. I llavors resulta que un altre personatge famós, que és el Martí Luter, el lema que feia servir era in silencio ex pe erit fortitudo vestra. És a dir, podria ser que si el lema d'en Girava, del Gonzalo Pérez i del Luter és el mateix, potser és que hi havia una mena d'associació secreta o de criptoprotestants, una cosa així, és a dir, és per meditar. D'altra banda, aquest lema és el lema d'altres particulars i d'altres organismes. Per exemple, és un dels lemes de l'Opus Dei. I em sembla que això és tot. Si voleu fer això... El lema de Prit vol dir, el lema de és un tros gràcies de l'Evangeli. En silenci i espès. Sí, en el silenci i l'esperança està la vostra fortalesa. És a dir, si vosaltres teniu esperança de triomfar i calleu, aquesta és la vostra fortalesa. Això és la interpretació meva, no és que sigui definista. Com que han vingut bastantes persones més, quan abans pregunta qui vol sopar, anar a sopar junts, torno a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Sí. 9. Va, doncs endavant, preguntes. Hi ha una cosa, vull resumir, aquesta senyora que t'ha preguntat per què el volien pelar. Si hi ha aquesta animadversió cap a Catalunya i volen eliminar Catalunya, que no surti, que diversos dels girones importants. O sigui, un dels motius, escolta, los molinos de viento de la Mancha, no són molinos de viento de la Mancha. Aquest senyor era tarragonès i si hi havia molins en algun lloc era a Tarragona. O sigui, que el famós Quijote
que passa tot... En La Mancha no havia molinos de viento, entens? Això que quedi clar. I en Giovanni Cardano, que quan parla de molins de vent parli d'aquest senyor, i el millor arquitecte de Felip II, que fa a l'Escorial, el súmum de los fachas que van anar a l'Escorial a cantar el cara al sol. Per un Antonio Herrera, que aquest senyor m'ha fet comprar el llibre i posa el libro de los ingenios de tal, de Jerónimo de Girava. O sigui, un enginyer com Antonio Herrera té com a llibre de coixí, de suport, el manuscrit del Girava. Per què no s'imprimeixen aquests llibres? Jo penso que és perquè no donar-los publicitat. O sigui, un llibre copiat es difon molt menys que no pas un llibre imprès. Jo penso que una forma de limitar el saber, la geometria de Villaparell i el llibre dels ingenis, és que se l'hagin de copiar i a veure qui fa els dibuixos i tot el rotllo. O sigui, és un llibre que ha tingut més difusió al ser manuscrit en una època que l'impremta és del nostre medalla de Però és curiós que no hi ha, no sé si està bé això, s'ha de posar. No, que no el tens allò. Perdó, el que sí que és curiós és que el Cardano diu, si voleu veure els molins dibuixats en tota la seva perfecció i detall, mireu el llibre d'en Girava. Llavors, clar, mireu el llibre. No sé si es podria interpretar això sobre si s'havia publicat, probablement no, probablement parla del llibre perquè en Girava li havia dit, mira, Girolamo o Geroni, perquè és el mateix nom, és a dir, sí, dius, mira, ja ho tinc fet, ja està a punt de publicar, és a dir, ell publica el llibre de cosmografia, dona per publicat, el Cardano el dona per publicar. És a dir, ell estava ben vist. Ell estava ben vist i, per exemple, sobre Milà, els que tinguin curiositat, a partir de la Biblioteca Digital Hispànica, jo em vaig prendre la molèstia d'aquest el que parla de l'Astanosa. L'Astanosa diu, o sigui, l'únic que va escriure ell original, sembla ser, és un discurso sobre les aguas del Celino. I són 2 o 3 pàgines que són molt còmodes de traduir perquè estan, de llegir perquè estan transcrites, hi ha una transcripció moderna, però jo em vaig fer la molèstia de descarregar l'original i veure si la lletra aquella s'assemblava. Llavors, és una lletra molt lletja, molt ràpida, no entenc de grafologia, suposo que algunes parts del manuscrit es podia semblar, i algú que s'ho estudiï. És a dir, per mi, l'únic original del Pedro Juan de l'Astanosa és el discurso sobre les aguas del Celino, que diu, en Nápoles, bueno, més o menys, en Nápoles los romanos pues habían aguas, las aguas del Celino, de tècnic res. Parla d'aquell l'Astanosa que va estar fins i tot a la presó perquè era falsificador. Però no, hi ha una web molt interessant que és, no sé si és un patronat, que és de Vincencio Lastanosa. Llavors, el Vincencio Lastanosa sí que és un tio important, tenia una biblioteca, era un recatxo, diguem-ne, d'aragonès, tenia una certa formació científica, tenia estudis sobre les inscripcions romanes antigues i les medalles. Llavors, hi ha un patronat que es diu Vincencio Lastanosa. Llavors surt a la literatura i surt que tenia un castell però bestial, i aquest castell tenia una col·lecció d'armes que podia, només de les armes seves de col·lecció, podien armar 3 divisions, i tot així exagerat, i que tenia una font amb autòmates, i hi ha una part que hi posa la part de falsificació, és a dir, que aquest home era falsificador, i s'inventava cartes del Felipe II, el seu avi, i el nom, diu, el nombre fue de que no sé cuántos, ho explica com a document original, diu, un antepasado mío de no sé cuántos, le clavaron una lança, i quan l'anava a treure va dir, el asta, o sigui, el pal de la llança, el asta no, anava a dir, el asta no sale, i va quedar el asta nosa. És a dir, és un tio, un personatge curiós, divertit, era un falsificador professional, llavors, home, és que... Reconegut històricament. Reconegut històricament, i amb web, és a dir, el web no se n'amaga. Aleshores, l'Astanosa sí que hi deu haver algun document de no fàcil accés, alguna carta que li concedeix com a criado de su majestat tendréis una renta de
de los cientos ducados, per exemple. Surt amb la censura d'un llibre més o menys tècnic, que ara no recordo, i aquesta la vaig trobar jo per casualitat, perquè estava interessat en la història pontifical i catòlica, és a dir, surt amb la censura de 2 llibres. No té res tècnic i l'única relació oficial demostrada que tenim a Girava és la nota afegida del manuscrit. Això és el que he trobat jo, no dic si hi ha algú més savi o algú que troba més coses. No, inquisidors que s'han apropiat d'obres, això, que no ens en dirà 50, vull dir que és una cosa molt guia, o sigui, que ell fos el que havia de corregir els treballs d'en Girava i es posés ell pel mig, això ja... Sí, no, però és que et posen, diu, és que en su juventud estudió en París i estuvo en Lovaina, això, i era maquinari, d'on t'ho treuen, això? Si hi ha 4 ratlles, les taules, l'únic que hi ha és estando en companyia de Girava en Brussel·les. I el viatge de Milà a Nàpols? No hi ha cap referència. Però jo ho he llegit i el posen com a acompanyant del... Clar, és que era discípulo suyo i d'això, que m'ho diguin d'on t'ho treuen, per això dic jo, ara que internet és anar a l'original, i veure l'original. Per exemple, això un petit detall original, interessant. De la baixada de l'Amazones és un llibre que jo vaig trobar molt difícil de descarregar, la relació del Carvajal. O sigui, la baixada aquesta dels 3 bornis, perquè el Francisco Orella li van treure un ull, un personatge també famós de Jo tenia un ull, i el Gaspar de Carvajal també li van treure un ull. O sigui, quan van arribar a baix dels Amazones, semblava allò l'expedició dels 3 bornis. Llavors, clar, el llibre aquest era difícil de trobar, però es podia trobar amb algun PDF i alguna cosa d'aquestes, i aleshores vaig veure que era capaç de trobar-lo amb lletra fàcil, em sembla que és a través de la Biblioteca Digital Hispànica. Vaig buscar i vaig trobar un llibre, i hi ha un llibre que a més està comentat. O sigui, hi ha tot el text original, amb lletra fàcil de llegir, i a més vaig trobar el manuscrit. El manuscrit és penosíssim, però aquest tros de les 19 Joas, costa, però jo volia llegir l'original. Llavors, si veig l'original, per mi és útil. Llavors, a partir d'allí, jo trec les meves conclusions, o no trec cap, i un altre pot treure unes conclusions diferents. Però aquesta és la gràcia i l'avantatge. Tenim una facilitat que no la podem oblidar. Després volia fer hincapié que es diu en Pere el Cerimoniós, perquè és el gran cosmògraf del segle XIV, o sigui, és el que fa una història, diu una conferència sobre això, sobre les taules de Pere el Cerimoniós. Són les primeres taules que jo penso que es van portar tot el segle XV, molt més importants les seves i més precises que les famoses d'Alfonso X el Sàvia. Tots els cosmògrafs del segle XV van amb les taules fetes per 3 jueus catalans de la Catalunya Nord, mestres d'Abraham Zacut. Tota aquesta relació que vaig trobar entre Perpinyà, tota aquesta zona de jueus del sud de França que fan la Ralestia, o l'Anna de Jacob, és d'un Jacob de Banyolos. És tota una gent que Pere el Cerimoniós porta els seus deixebles, els seus vassalls jueus, els protegeix, els porta a Barcelona i fan la primera gran obra de cosmografia. Per això el posen de llista de cosmògrafs, perquè va ser el que va pagar en els seus cosmògrafs que li fessin unes taules de la vegada. Dic que hi era esmentada. Però a la crònica, el que diu la crònica, l'estricta crònica, és que se li va presentar el príncep de la fortuna, que en deia el príncipe de les Isles Afortunades, que era el príncipe de la fortuna, es va presentar a demanar-li ajuda per conquerir Canàries, i ell va dir que sí. Però aleshores, aprofitant com que l'altre li va fer filla, segurament que ell, el Pere, va ser quan hi va anar i va ser quan va muntar el bisbat de Telde i tot això. És a dir, però estrictament, la crònica de Pere el Cerimoniós no diu que anessin a Canàries. És el que hi ha. Has vist si parlava en algun moment de rodes de paletes? Dic per l'invent del 1543 es va fer al port de Barcelona. Sí, el Blasco de Garay, sí. El de les rodes de paletes... No, hi ha un dibuix amb rodes de paletes, però com a molí d'aigua. Sí, podria ser que hi fos, perquè això és a dir, de vaixells que es mouen en rodes de paletes hi ha representacions molt antigues. Però esclar,
a part de Leonardo da Vinci, que és el més conegut, hi ha 3 o 4 italians boníssims, i alguns diria que més original i més bons que Leonardo da Vinci, una opinió personal, és a dir, el que passa que no eren pintors i no tenien el geni ni tenien altres coses, no. Hi ha llibres, o sigui, vaixells amb rodes de paletes, hi ha diverses representacions. No soc especialista, però si vols t'ho puc mirar un dia. El Bosc Agrari, que sí era roda de paletes, que a més era màquina de vapor. Això ha estat desmentit per en Rubió i Lluc. Sí. Perquè algú va falsificar un document, a Simancas o no fos, hi havia un document falsificat. Però, és a dir, no dic que no. Per rodes de paletes hi ha altres exemples. Per cronologia podria ser tant això com lo de Canaletes, per exemple, la sínia que fa pujar l'aigua fins a les torres de Canaletes i tot això, també hi ha un Sí. Que per cronologia podria ser també. Sí, ara m'agafes una mica descol·locat, és a dir... No sabem exactament quan és, però sé que ho saps també. Jo crec que és abans del... Els aparells, o sigui, aparells agrícoles, o sigui, sobre la cultura àrab i tecnologia àrab hi ha molta cosa escrita. Doncs, hi ha llibres que només tens accés parcial. Doncs, per exemple, el que sí que he mirat una mica són els molins de vent. Doncs els molins de vent, que en deien molins turcs o molins perses, i eren d'eix vertical i es movien horitzontalment. Llavors, la referència més antiga sí que és veritat que era a Tarragona l'any 300 i escaig. Hi ha un historiador àrab que diu que a Tarragona hi ha molins de vent. I aleshores 350, d'això, esclar, i 350 era cristiana, diguem-ne, perquè quan es parla d'això s'ha de mirar. Llavors, en aquella època sembla ser que Tarragona, la documentació que vaig trobar, estava bàsicament habitada per jueus, és a dir, tots els que vivien a Tarragona eren jueus. La qüestió d'aigua no he mirat a fons perquè ho hauria de mirar, és a dir, una cosa per bombar aigua, ho comentàvem, és a dir, el mateix, si l'aigua es mou, dona potència. Si tu dones potència, fas que l'aigua es mogui o que el vaixell es mogui. Llavors això, hi ha documentació molt dispersa i molt profunda, però s'hi ha de dedicar una. Llavors dius, què intentem demostrar? Que el girava o el que fes aquest manuscrit va demostrar això? Jo crec que no, jo crec que ja podem remuntar des de l'època grega i romans. Llavors dius, ara es va aplicar, està molt dibuixat. O sigui, mai per això no ho he mirat. Andreu? Sí, bueno, jo al final de la presentació has parlat d'una possible conspiració i estic segur que tens molta curiositat, però si no hauria de posar això al final i que ens expliquis una mica més aquest tema de la conspiració. Has parlat de l'Erasme, del Martí Luther, del Opus Dei, i dic, hòstia, això... Sí, és a dir... Què penses? Et demano que em diguis què penses. El que penso... No penso res, és a dir, tinc intuïció, és a dir, no em dono permís a mi mateix per pensar sobre un tema si no tinc la informació adequada. Llavors jo intueixo, és a dir, de la mateixa manera, és a dir, hi ha molts temes. Sobre el tema religiós hi ha els que van haver de fugir, per exemple, els jueus, o criptojueus, o descendents dels jueus, gent que eren cristians, convençuts, de la secta que era, però clar, com que, per exemple, el Joan Lluís Vives. El Joan Lluís Vives, no sé si li van matar la mare. La mare la van cremar amb tota la família. Li van cremar davant d'ell uns quants, uns altres... Llavors, el Joan Lluís Vives buscava una manera, li vam comentar fa temps, ja deu fer més d'un any, que hi ha alguna carta, hi ha les cartes del Luther, les cartes del Zwingli, llavors, amb una carta posava, em sembla, no sé qui ho va comentar això, que diu, bueno, ja saps el que passa a Espanya, que els estan matant gent i tot el... És a dir, mirant documents originals, és a dir, hi ha part religiosa, hi ha jueus, en general, llavors, clar, hi ha els que vivien a la península ibèrica, hi ha moriscos i moros i tot això. Després hi ha la religió catòlica, amb la seva secta catòlica oficial, i després ja hi ha la reforma, el Luther i similares. Llavors, dins les ordres religioses, per exemple, hi ha els erasmistes i els no-erasmistes. Hi ha els que seguien Ramon Llull o no seguien Ramon Llull. És a dir, dins dels catòlics ortodoxos hi havia faccions i es barallaven entre ordres religioses. Es barallaven
per exemple, franciscans. Els franciscans que eren partidaris d'11 escons, és a dir, jo he llegit, però no ho he assimilat ni ho he sintetitzat. Sí que intueixo que hi podia haver, concretament relacionat amb el cas d'en Girava, que hi podia haver una sèrie de reformistes, de gent que estaven informats i que creien que s'havia de canviar, que la religió en aquella època estava molt malament i s'havia de canviar, i llavors és molt fàcil que hi hagués alguna associació secreta i que tinguessin reunions, no precisament amb el sentit teològic de reformar el dogma, sinó de lluitar contra els bisbats que hi havia en aquella època i contra els abusos. O sigui, això crec que és molt fàcil que existís. I sense dir amb absoluta ignorància del tema, i la ignorància és molt atrevida, això als Països Baixos, quan a Luter no li van fer cas, va dir, tira una mica més, em faig protestant, per dir alguna cosa. És a dir, jo crec que sí que hi podia haver una conspiració, en el sentit aquest, o sigui, diverses conspiracions. El fet que diguis que algun dels Antonios Pérez tenen aquesta mateixa inspecció. Sí, el Gonzalo Pérez, clar, el Gonzalo Pérez té aquest lema, dius, per què el té aquest lema? Dius, bueno, i el Luter? El Luter té aquest tema, aquest era fàcil perquè estava en un quadre, però un dels punts que va viure el Luter molts anys està esculpit en pedra, el lema aquest. Dius, home, és una cosa que és de l'Evangeli, i si dius Pare Nostre, ho diuen molta gent, Pare Nostre, molts sectors. És a dir, no té per què haver una relació causa-efecte, no és una demostració, però és casualitat. Llavors dius, jo ho trobo interessant personalment. Hi ha una història que potser que recomano també que mireu, és el tema de les ordres de cavallers diferents o peculiars que hi havia a Castella i Lleó, amb referència a l'ordre de Sant Joan de Jerusalem de Catalunya, del Principat. Ho dic perquè precisament va ser el germà de Josep Casens, gran comendador de Castilla de l'ordre de Santiago, que va ser el seu pare, el Zúñiga, i va ser el fill del duc d'Alba el que va aconseguir dividir l'ordre de Sant Joan de Castilla i Lleó en dos ordres, la de Castella i la de Lleó. La de Castella es va quedar a la Manxa, i actualment davant del seu castell, on hi havia els antics templaris castellans, hi ha molins. I a Lleó es va quedar propietat, diguem-ne, d'aquest ordre, el fill, que hauria pogut ser hereu del duc d'Alba, no ho va ser-ho perquè es va casar amb una altra dona i va tenir més fills, i aquest home va acabar sent encomendador. L'ordre de Sant Joan va posar el seu domicili a la cort del rei, Carles el Sandover. O sigui, van aconseguir fer-se dins la cort un ordre tradicionalment, com és els hospitalaris de Sant Joan de Jerusalem, internacional. I això té a veure amb una gran història, crec, i és més enllà de jueus i més enllà de catòlics i de protestants. És dins del que seria l'Església i la Inquisició i els valors de les ordres que hi havia diferents dels hereus dels templers al Principat del Tron d'Aragó i a Castella. Actualment, l'ordre de Malta, els hereus de Sant Joan de Jerusalem, a Espanya es diuen Gran Priorato de Santiago i de San Jorge. Ja no hi ha ni San Juan. I el de San Jorge és un ordre, són els cavallers que van lluitar a la batalla de Moret per defensar els càtars i que van perdre. I tampoc tenen una història que tenen una relació. Sí, és complicat això, és a dir, està tot molt relacionat. Per exemple, el que fa temes de navegació, l'ordre de Malta és molt important. Per exemple, la relació amb el Pigafetta era cavaller de l'ordre de Malta. El Jorge Juan era cavaller de l'ordre de Malta. O sigui, tenia uns sistemes d'ensenyament, una espècie d'universitats de construcció naval i de fortificacions i de medicina impressionant. Però, esclar, casualment, la castellania, em sembla que ho dic bé, la castellania d'Amposta, és a dir, sempre van a dividir. La castellania d'Amposta depenia de València, ja se'n van cuidar ells. Sí, però aquesta va integrar-se dins la corona ja en temps dels catòlics. Sant Joan de Jerusalem no. I Sant Joan, el Principat del Gran Priorat de Catalunya, no.
va ser jo crec que l'única ordre que no va estar incorporada a la seva direcció pel propi rei. Perdó, Sant Joan de Jerusalem, és que ara reconec la meva ignorància, és a dir, una cosa són els templers. Sí, els templers, quan es van desmuntar, les propietats se les van quedar a Sant Joan de Jerusalem. Sí, però Sant Joan de Jerusalem seria l'ordre de Malta. Exacte. És l'ordre de Malta, sí. Es diu l'ordre de Malta. Sí, llavors, doncs, la castellania d'Amposta és on es va batejar el rei d'Espanya, el Joan Carles. Joan Carles és La capilla de l'ordre de Malta, que actualment està a Roma. I la castellania d'Amposta va ser el Priorat de Catalunya, el Gran Priorat de Catalunya de l'ordre de Sant Joan de Jerusalem, es va separar perquè hi va haver una escissió que va ser aquesta precisament de l'ordre de castellania d'Amposta, que després no sé si li van dir de Montesa o no sé com li van dir, però que d'alguna manera també va ser menor, no va tenir mai importància. Actualment, si llegeixes la web oficial del Gran Priorat de Santiago i de Sant Jorge, que porten marqueses, t'explica que al segle XIV el Gran Priorat de Catalunya era l'ordre de la ciutat de Jerusalem més important de tota la que seria la Hispània. I diu, un segle després encara ho seguien dient, o sigui, ja ens n'anem al 1499. I diu, però a la pràctica no significava nada. O sigui, imagina't tu el que diuen, que també encara avui en dia parlem de coses, però les podem explicar ben explicades per alguns motius. Sí, no sé, jo això de l'imposta no he entès mai, és a dir, és com per exemple, això que he parlat de les fortificacions dels alfacs, casualment, aquestes fortificacions ho encarreguen a València, és a dir, ells sempre treuen l'autoritat. Llavors dius, fas una comissió, dius, aquí fan el saló d'automòbil, doncs creen una comissió, per exemple, no, un cas real. La Federació Espanyola de Vela tenia, no sé si encara tenia un despatx a Barcelona independent. És a dir, la Federació Catalana de Vela tenia un despatx, tenia unes oficines i tenia uns funcionaris, i hi havia un senyor que tenia un pis, una secretària i un Audi de luxe pagado por la Federación Española de Vela a Barcelona. És un focus de poder que separes i que si hi ha alguna cosa tenen allò per manar. La Tortosa, tant Tortosa com València, van ser territoris guanyats per Jaume I al costat dels templers. Tortosa va ser abans de Jaume I, però València especialment. No, és Ramon Berenguer, Sí, ja ho sabia, ho va dir. Però dic, d'una manera, el que a mi em suggereix és que hauria d'haver-hi allà uns drets, una idiosincràsia, unes aliances familiars entre persones que d'alguna manera tenien la seva autonomia respecte al Gran Priorat de Catalunya de Sant Joan, però això ja és una altra. No dic que no, però jo crec que ja ells ho tenen molt clar, quan dic ells, dic els poders, no solament en aquest cas de Madrid, els poders centralistes de tot el món, ells tenen molt clar que dividir, separar, ajustar, i dius, però si el més racional és fer la carretera, la carretera que està per aquí, passant de Porto Redones. Dius, per què ho han fet això? No ho fan, perquè no fan cap puntada de vegades, i ells saben molt bé el que fan. Jo no ho sé, però em dóna la sensació que el Amposta, des del primer moment, va ser ja per dividir per a no merder, com allí va passar, que es va perdre. Cada diuen que són tots fills, que no són catalans, que són tots fills. Cada ho diuen ara. Sí. No, és que, aviam, aquí hi ha dos enemics, diguem-ne, o sigui, un és, jo soc de Tarragona, soc del Priorat. Aleshores, clar, la gent de Barcelona, he viscut tota la vida a Barcelona, és a dir, jo vaig néixer al Priorat quan els meus pares hi vivien a Barcelona, cosa que sembla una mica difícil, però és així, o sigui, he viscut tota la vida a Barcelona, però sé el que és viure al Priorat i sé el que és viure en un poble petit. Llavors, fa molt mal també el centralisme barcelonès. A mi una Catalunya independent, que en lloc de ser centralista a Madrid, el centre és a Barcelona, a mi no m'interessa, simplement. O sigui, jo crec que s'ha de canviar la mentalitat, s'ha de dir el valor que tenen els pobles, i hi ha molta cultura popular, molt interessant, en diversos punts de Catalunya, no els conec tots. O sigui, aquestes frases són tortosins, clar, és que Barcelona, per tant, i llavors ho tenen molt clar a Madrid, en aquest cas. Llavors fomenten aquesta desunió, com va ser el valencià. Com és que van, de seguida que es van apuntar a dir que el valencià és diferent?
quan traduïen un llibre, el llibre de la guitarra del Joan Carles i Amat. Diu, guitarra espanyola o bàndola d'això i guitarra valenciana de 5 órdenes. Doncs aquí, quan feia aquí, guitarra catalana, si és el mateix. Cada versió anaven anant més cap a la castellana. Qui va ser d'això, no? Qui va ser la guitarra? No, és guitarra espanyola o valenciana, com la decidura aquella. És l'Amat de Molins de Rei o de Monistrol, l'Amat de Monistrol. Doncs, per què tenia ara m'he perdut el fil? No, és que no té cap sentit canviar, o sigui, llavors hi ha gent que ho aprofita i deixa anar la frase, llavors clar, els perillosos quan surten els debats, o sigui, això que dèiem, dius, aviam, què és l'important? L'important és que el Delta es perd i que ens han fotut un cabal, una barbaritat, i això és sort que ho podem tirar-ho a Europa, com que a Europa hi ha els verds, els pararan, però no s'aturen davant de res. És que si ho has vist, jo ho he viscut, això, era una torre que estava en terra i ara està al mig del mar, en 20 anys. 25, no ho sé. Aleshores, hi ha petites frases, els llibres, això que hem vist, allò que dèiem, diu, el pròlogo s'equivoquen, aquesta atribució, dius, no poden dir que aquest manuscrit el va traduir en Girava, no, perquè ells fan això i una mica i desdibuixen. Perquè a l'Eta d'Estella he trobat 2 llibres que diuen des de Sabadell, però hi ha altres llibres que diuen que és... Però aquest és de Sabadell, segur? No, aviam. Podria ser un cas semblant al meu, és a dir, els meus pares vivien a Barcelona, però jo vaig néixer al Priorat. Què vol dir? Que possiblement la seva família ja vivia a Sabadell, però la seva mare sí que estaven passant d'estudiants i ell va néixer a Seguí, podria néixer a Serinyena. Del Calvet d'Estrella hi ha documents posteriors i quan ell volia un benefici, ell es declarava fill de Serinyena. Llavors, aquest document existeix, hi ha gent que ho ha estudiat, això. Llavors dius, jo per mi, el Calvet d'Estrella era un savi, és un d'això, però era historiador oficial. Sí que m'agradaria llegir el que va escriure de l'Hernán Cortés, si fos fàcil, o el que va escriure del Francisco Pizarro. Però era historiador oficial, llavors pot posar el que vulguis. Pot posar les històries de Roberto Alcázar i de dir, un cop has falsificat, aquí el que hem de buscar són documents originals que no hagin pogut falsificar o que s'hagin colat. Clar, dius, és que si t'estan dient això, que no s'ho acut, no? O sigui, no, perdoneu que vagi de sempre. Clar, com que Gues no sabia el que era, no ho van tatxar. I ara resulta que Gues té un sentit bestial. Sí, però el Tarragonès i Aragonès, allò és jutjat de Pàlia. Està claríssim, però això no és una falsificació actual, la podeu comprovar. Jo per això em veia amb l'obligació, i si l'haguessis donat tu, jo no tenia cap interès, jo no he donat. Jo dic, dona-la, Manel, explica-ho això, que la gent ho ha de saber. Jo crec que l'important és la falsificació i la del Francisco Orella. I a partir d'aquí, dius, home, és que puc interpretar que si no sé quantos, que si va estar, que si el Calvet, per exemple, el Calvet d'Estella sí que va anar al Felí, és un llibre interessant. Va anar, bueno, que l'altre dia la Montse... El camí dels espanyoles. A veure si el Felip II havia anat a Anglaterra, és clar que hi ha anat, va anar a casar i es va portar els dos tapissos que estan a Sevilla i al Palacio Real, els van muntar al Palacio on es va casar a Londres, van muntar aquests tapissos famosos que hi ha a Barcelona, la muntanya, el Montserrat, tot això va estar, s'ho van portar en barco a Londres i ho van instal·lar a Londres, o sigui, en la història dels tapissos hi ha el casament de Felip II a Londres, o sigui, imagina't tot el que ha arribat amb el...